Sí, home, en Pau i la Maria van començar l'any 1953 amb aquella cançó tan coneguda. El Pau i la Maria són de puta mare, són el meu grup de folk de referència, tinc tota la seva discografia, tinc el seu disc, el seu únic disc, i m'agrada molt, m'ajuden molt en moments de bajón i és per mi una raó de viure, gairebé el Pau i la Maria. El Pau i la Maria. Sí. És el grup que està... Bueno, grup. Són tres, no? O dos. El Pau i la Maria. Si no Exacte. el Pau i la Maria i el de la barba de la trinca. Us esteu preguntant sobre el Pau i la Maria si són germans o si són nòvios. Això no importa, l'importa és que sonen de puta mare. El Pau i la Maria, m'encanten el Pau i la Maria. Sóc un grupi del Pau i la Maria, el meu grup preferit. El Pau i la Maria, i tant que els conec. Si van fer aquella cançó tan bona dels porros... Ai, no, dels porros no, de l'LSD. Recordeu aquests dos noms, Pau i Maria, en Pau i la Maria, el grup de l'any, el grup Revelació, Pinterest, Trending Topic, Twitter, Facebook... Ara que han tret aquest super èxit, després d'una llarga carrera el Pau i la Maria, de totes molt conegudes, i aquesta que han tret ara, com es diu? Hippie, trippy, dippy, yeah. Hippie, trippy, dippy, yeah. Hippie, trip... És que m'encanten, Els escolto fins i tot quan d'allò amb la senyora. Està molt bé. Bé, jo no me la puc treure al cap.